El Primavera Sound s'ha convertit un any més en un èxit de públic, fins i tot per sobre de les previsions dels organitzadors. 170.000 espectadors han omplert els escenaris del recinte del Fòrum durant els 3 dies que ha durat el festival, 20.000 més dels que estaven previstos. Aquesta cita musical ha estat un cop més un pol d'atracció de visitants a la ciutat. Un 40% dels assistents al festival han estat estrangers, un 5% més en relació a l'any passat. Els més nombrosos han estat els provinents del Regne Unit, França, Itàlia, els països nòrdics i també els Estats Units. Aquesta progressió fa del festival un esdeveniment mundial any rere any i un referent per als amants de la música indie. El Primavera Sound també ha comptat, com sempre, amb una bona resposta del públic local català, que ha suposat un altre 40% del volum d'espectadors i de la resta de l'Estat amb el 20% de públic restant. El festival ha tornat a lluir un cartell amb múltiples estils i propostes per a tot tipus de públics i on aquest any ha destacat d'una manera especial el retorn de la mítica banda de Britpop, Blur, que divendres a la nit no va decebre en una de les actuacions més destacades. Els organitzadors del festival ja han anunciat les dates per a l'edició de 2014, que se celebrarà entre el 29 i el 31 de maig, uns dies més tard en relació al calendari d'aquest any, per intentar que el fred d'aquesta edició no hi sigui tan present.